En el pacient crònic complex ens trobem una situació de ser un pacient d'alt risc en el qual hi ha una polimedicació i en el que transita en el sistema fent transicions on ens trobem una situació d'alta vulnerabilitat i que és molt important un abordatge multidisciplinar. Des de les unitats de farmàcia de l'ICS treballem conscientment en la reducció de la polimedicació dels nostres pacients. La polimedicació s'ha relacionat amb deteriorament cognitiu, augment de caigudes, visites a urgències, ingressos als hospitals i fins i tot augment de la mortalitat. Els farmacèutics i farmacòlegs d'atenció primària estem integrats en els equips de manera que treballem conjuntament amb metges i infermeres per tal que els nostres pacients rebin un pla terapèutic individualitzat a cada pacient i ajustat a l'estat actual de la seva malaltia i l'objectiu terapèutic que es vol aconseguir en aquell pacient. A través de consultes d'infermeria o metges o bé per cerca activa de pacients, els farmacèutics i farmacòlegs realitzem una revisió del pla terapèutic del pacient atenent a criteris d'indicació, adequació, seguretat i eficiència. Mitjançant aquestes revisions elaborem un seguit de recomanacions d'adequació del pla terapèutic del pacient que després posarem en comú amb el metge, infermera. Aquests li comunicaran al pacient i a través d'un procés de decisions compartides s'arribarà a un pla terapèutic adequat, segur i eficient, totalment individualitzat per a cada pacient. A les unitats oncomatològiques, la utilització de medicaments d'alt risc és essencial per al tractament dels pacients. El seu maneig ha de ser precís per evitar errors. A més, les interaccions amb altres medicaments i les condicions prèvies dels pacients poden complicar-ne l'ús. Per aquest motiu utilitzem protocols de doble verificació i controls a cada etapa del procés, des de la prescripció fins a l'administració. Les transicions entre diferents nivells assistencials, així com les intrahospitalàries, són moments crítics en l'atenció als pacients, ja que una gestió inadequada pot comprometre greument la seva seguretat. Un exemple habitual en què la medicació juga un paper clau és el trasllat de pacients de les unitats de cures intensives, REA, UC o UCI, a la planta d'hospitalització. En aquest procés és imprescindible revisar de manera rigorosa les prescripcions i l'administració de medicaments per prevenir errors com l'omissió de tractaments, duplicitats terapèutiques, incompatibilitats o contradiccions. Cada etapa del procés de transició relacionada amb l'ús segur de medicaments, des de la prescripció, validació i administració fins a la disponibilitat i monitorització, ha de ser gestionada amb precisió. Per assolir aquest objectiu és essencial garantir una comunicació fluida i un treball en equip, coordinat entre tots els professionals implicats, assegurant així la màxima seguretat per als pacients.